doncs, considero que és una eina importantíssima per a la gent que se sent sola, que se sent desemparada de la vida, que empara aquesta gent que pateix molt, perquè una malaltia mental és una malaltia de patir, molt, com deia abans, molt mal entesa, es crea un estigma que mai està mal vist, sempre han estat mal vistos els pacients mentals, que els consideren bojos. Els bojos, la gent considera que han d'estar en un manicomi amb una camisa de força, i no és així. Un malalt mental és un pacient, una persona que pateix molt, que té una angoixa vital, que té una cosa que no li surt i que no saben com li ha de sortir. Per això trastorns amb els psiquiatres professionals, els tallers i les eines que té tan bones fa una funció molt bona a la societat, i és molt necessari que hi hagi més trastorns i més gent comprensiva i menys gent que no entengui que un malalt mental pateix. I penseu, jo sempre he tingut ben clar que parlar, que és la millor eina per alliberar la ment, és el que més sana la ment. Jo no és que parlar hagi sanat la ment, però sí amb l'activitat i amb l'il·lusió que li poso a la vida. Jo faig ràdio, tinc 67 anys i mig, em conservo molt bé de salut, amb moltes més ganes de viure, ni por asomo idees de suïcidis ni d'anar-me'n d'aquest món, i no he passat ni el Covid, no passo grips, he fet esport, entenc de salut mental com un professional, però no soc professional. Jo soc professional de la meva pròpia vida.